Llançà va celebrar el passat dissabte la 8a edició de la Street Food Summer, una activitat que organitza 2 cops l'any, una a l'inici de l'estiu i l'altra pels carnavals. En aquesta 8a edició van participar 11 establiments, oferint un total de 20 tapes acompanyades dels vins de la Déu Empordà i la cervesa de Roses, que varen aconseguir que l'espai de la Gola del Port de Llançà s'omplís de gent que no es va voler perdre l'oportunitat de gaudir de la cuina llançanenca. Un any més, la festa va comptar amb l'Street Shop, on els comerços del municipi oferien una zona de petites botigues en el mateix espai de la Gola, tot plegat amb l'objectiu d'oferir una activitat diferent i innovadora per promocionar la gastronomia i el comerç local, tot just a l'inici de la temporada turística. La vetllada va iniciar-se a 7:15 amb les degustacions de tapes, vins i cerveses acompanyats de la música de Goverstone Trio. Les cues a les parades que oferien les seves especialitats no es varen aturar durant tota la tarda-nit i en alguns casos, alguns establiments varen acabar amb les existències que havien previst. Alguns dels restaurants del municipi ens varen explicar els secrets dels seus plats. A baja temperatura, con cebolla encurtida, ensalada, salsa y salsa kimchi, con pan bao. Y el otro es tostada con escalivada, cebolla encurtida, olivada deshidratada negra y sardina ahumada. Aquí us deixem escollir entre el brownie amb una mica de gelat de vainilla que us posem a sobre i el gust de iogurt i mango amb una mica de gels i xocolata. Superbo! A partir de les 11 de la nit, els bars del municipi varen oferir copes per acompanyar els grups de versions Pinocho per acabar amb una sessió del DJ Office.